Que el capellà criticava com vestien a l'hora de fer una corrida, que en dient corrida, les curses, perquè queien i se'ls hi veien les vergonyes. Com anaven vestits aquella gent? És que potser eren uns vestits molt semblants als moros? No, la roba interior és un invent bastant actual. Els inventaris de moltes èpoques no en surt. Actual com dius? No, actual, modern. No, el set. No, per això. I en medieval, i a vegades que sí, i segons quines classes socials no, i a vegades que no. És una cosa bastant habitual amb el món ibèric, ningú, amb el món grec, ningú. És una cosa cultural. S'ensenyava inclús immoral, no? Sí. Que a les noies portessin calces, estaven en cosa. Són clixés culturals, tot això. Sí, de tots aquests exemples que ens han ensenyat, quina és l'època que ha representat més dificultat a la teva feina per buscar informació, etc. A Milà, aquesta té el 642 o 714. Aquesta és la pitjor època, ens reconec. Sí, perquè hi havia molta menys informació, he hagut de fer molt treball d'arxiu, després molta comparació a nivell de qualitat-preu amb altres, el que us deia abans, ha sigut una recerca de 5 anys, això. Aquest llibre potser no me n'ha portat tants, però que en aquests 5 anys he buscat material per fer-ne, i el temps preparat amb el Xavier Hernández, 3 més com aquest, que tocarem diferents aspectes de la guerra de successió. I després l'idea també és crear imatgeria de grans esdeveniments, que també pot ser molt interessant, i anar-nos movent cap al 642, i potser una cosa que també em fa molta gràcia és la revolta del 18, el 1719. El segle XVI existia Exèrcit de Catalunya, suposo que sí, no? Jo, amb història, si vol que digui la veritat, estic molt perdut, això us dirà més amb ell, de raó el que vulgueu. Això ho sé perquè ho he tocat, l'altre no ho sabria dir. Dins el Ferran Catòlic, no sé, només el Ferran Catòlic, amb la invasió de Nàpols, fins aquí, 140 anys, només 130 anys que bé no mantindríem l'exèrcit. Si això es tradueix en uniformes i coses d'aquestes. L'uniforme no, l'uniforme apareix en un moment donat. Diuen, en Gustavo Adolf de Suècia diuen, però cada vegada es va veient més que aquí, a Catalunya i a l'estat espanyol també, es comença a uniformar potser abans que França i tot. És una cosa que igual podem donar una sorpresa. L'uniforme apareix a finals del segle XVII. Abans hi podien haver algun senyal que distingís, o els penoms que veiem a les pintures medievals, llavors tota la host del senyor per estar al voltant del seu penó, però uniforme, pel que coneixem nosaltres, no existeix fins a mitjans finals del segle XVII. En el segle XVII, d'unitats militars catalanes n'hi ha en activitat a l'esclat de la guerra de separació. Ara, és un nombre molt migrat. O sigui, així com l'exèrcit castellà és molt nombrós perquè estan emboligats amb vinent de guerres per tota Europa i al voltant de la guerra dels 30 anys, a Catalunya, vull dir, les unitats que hi ha són, per una banda, les coroneles de determinades ciutats, o sigui, la milícia ciutadana de determinades ciutats, com pot ser Tarragona, com pot ser Girona, a banda de Barcelona, i totes aquestes ciutats tenen la seva milícia urbana. I a banda d'això hi ha algun terç depenent de la Generalitat i fins i tot una
minsa marina de guerra, molt escadossera, perquè de fet després del misteri de la desfeta de la Invencible, de la marina catalana no s'encanta ni imagina, desapareix de l'escenari. Segur que desapareix del tot, perquè l'armada anglesa va rebre 3 derrotes consecutives. L'armada espanyola i no té cap voluntat que els hi fes. Vull dir que no devia desaparèixer, almenys no suficientment, perquè ja dic, es parla molt de la Invencible, però no es parla de la batalla de les Açores, no es parla de la batalla de Portugal. Jo no sé que no recordo com es diu, que la marina anglesa està fent dispars. Però concretament, en el segle XVII, cap a 1630,